El tema de l'holandès errant no és propi de Heine ni del Fitzbol. Era algo quelcom recurrent. De fet, estava dintre del folklore que hi havia en aquells moments en la societat d'aquell moment. El primer contacte que s'inspira a l'holandès errant és Bernard Focke. És realment un senyor que va existir, era un holandès, i deien que havia fet un pacte amb el diable perquè no se sabia com s'ho feia, però el tio anava des d'Amsterdam a l'illa de Java rapidíssim. I aleshores anava tan ràpid que deien aquest senyor ha d'haver fet un pacte amb el diable. Aquest senyor va viure a la meitat del segle XVII, és a dir, 1650, 1660, 1670. A partir d'aquí, els anys que ens ocupen coincideix molt o té tanta rellevància tot aquest folklore nàutic per lo que representava la vida en el mar. És a dir, eren viatges normalment que duraven una eternitat, la gent s'embarcava i tornaven la meitat i ja no només això, els perills que hi havia en el mar i moltes embarcacions que sortien, escolta, que me'n vaig a pescar bacallà, se n'anaven i no tornaven mai més. I no se, i lo fort és que no se sabia què passava amb aquesta gent. Un dia se fue i no volvió. És a dir, és com la cançó que en mi pecho tatuado, no? És a dir, desapareixia la gent. Aleshores, això, pels ciutadans d'aquella època, el mar realment representava, els hi tenien molt respecte. Si aquí afegim tota la dinàmica de principis del segle XIX, del romanticisme fantasmagòric que hi havia en aquells moments, per exemple, 1818 és quan va sortir la novel·la Frankenstein. A Alemanya tenim Eta Hoffmann, que feia el realisme màgic. El caçador furtiu de Weber també és tot una màgia, coses ocultes, fantasmagòric. Doncs si ajuntem les dues coses, porten doncs, el senyor John MacDonald a ja fer la primera vegada una esmena directa a tot el tema de l'holandès errant en aquest llibre que es diu Viatges a diverses parts d'Europa, Àsia i Àfrica, durant una sèrie de 30 anys cap amunt. És a dir, no és allò de dir, no, vaig 15 dies de vacances i veig tot això, no. Durant 30 anys jo veig tot això. I aquí és la primera vegada que realment surt l'holandès errant. I aleshores, finalment, hi ha una publicació que és molt interessant, que surt, que es publica a Escòcia, en què es parla, a l'any 21, del capità Hendrik, alguns diuen Hendrik, uns altres Willem, Van der Decken, i aquest és el que realment és la figura referencial de l'holandès errant. Una curiositat, Van der Decken és en cubierta, no? En la cubierta del barco, és a dir, Hendrik o Willem en la cubierta del barco. I aquest és el personatge que tots els escriptors o creadors ulteriors s'inspiren doncs, per tractar la figura de l'holandès errant.